quan sigui a terra i tothom em miri a mi i els fotògrafs se m'acostin i m'agafin de perfil, hi haurà algun periodista... Doncs és curiós, perquè normalment si és al vespre o a la tarda o així, i mira, no sé, és diferent i una experiència nova. Sí, normalment aprofites el matí per fer coses, llavors ja a la tarda, a vespre, ja comences a anar cap al concert. I avui ha sigut ja aixecar-se, dutxar-se, esmorzar i venir cap aquí. És el seu primer concert, oi, que sí, Eric? Sí. Ja ho veurem. Jo crec que els agradarà molt. I a partir d'ara, sí, bueno, igual la intenció és venir als màxims que puguem, perquè és una bona iniciativa. Quan la mirada tan entregada i assajada en un mirall amb la confiança... Crec que és un espai que està lliure i que és un espai molt maco per programar i per portar la cultura, els espectacles, amb una sèrie de gent que realment existeix i que ho demana, no? Que és gent que ja per la nit no surt, no li agrada, o per edat, o perquè no li agrada, o perquè té nanos, i en canvi de dia sí que venen. Quan jo era jove ja es feia, eh? Vull dir, tots els 16 jutges i tota aquesta gent feia concerts a les 12 del migdia a la plaça de Toros, o sigui que d'alguna manera reivindico que es facin concerts en aquest horari perquè per les famílies va molt bé.